90 anys fa que el Ball de Bastons de Canyet és el ball de bastons típic a Badalona. Tot i que la data de la primera actuació se situa a l'any 1929, el 1927 van començar a assajar. Avui, el típic Ball de Bastons de Canyet, celebrem els 90 anys que es va començar a engegar la colla. De fet, és el 1927 que arriba Pere Roig a fer de masover de Sant Jeroni de la Murtra i porta els balls típics del seu poble, que era Sant Iscle de Vallalta. Llavors és el 29, que fins fa molts anys se celebrava del 1929 com l'aniversari de la colla, però aquest any hem considerat que és el 27, ja que és quan la colla es va començar a gestar. Sí, hem optat per portar tots els balls de bastons històrics que hi ha, o la gran majoria de balls de bastons històrics que hi ha arreu del territori, ja que nosaltres considerem que som un ball de bastons que respectem un model etnogràfic, que és el model etnogràfic del Maresme. Els 8 balls que ballem nosaltres són els que es ballen arreu del Maresme. Els caçadors, la masurca, els geperuts, els pilans, són un ball que corre arreu del Maresme. La diferència és, sobretot, la part final. La part final és el que en diem els caps, que és una mena de rectangle que bascula, diguem-ne, perpendicularment. És una creu que es mou. Llavors, els bastoners piquen els bastons d'aquesta manera. I, de fet, el que no són els caps és un ball de bastons on es pica poc el bastó. És més aviat un moviment coreogràfic que acaba amb aquesta part final que són els caps. S'acompanyen de flabiol i tamborí, que és l'instrument típic del Maresme i que acompanyava molt sovint els balls de bastons. Actualment, el ball de bastons s'acompanya de tot tipus d'instruments i molts dels que s'acompanyaven de flabiol i tamborí ara ballen al so de la gralla, després de la seva gran difusió als anys 80. Per aquest aniversari, els de Canyet recuperen la barretina. Podem afirmar que era blava perquè la dels anys 80 que tenim recuperada era blava, però no sabem com era anteriorment. Suposem que sí que era una barretina blava amb un rivet vermell que marcava la separació. És una barretina... De fet, tots els balls de Maresme portaven un barret. Sant Iscle de Vallalta porten una mena de panera al cap. Arenys portaven un gorret amb una pluma, Calella també portaven una mena de... Els balls de bastons de Maresme anaven amb el cap tapat. De fet, també tots portaven corbata, que és el que a nosaltres ens ha evolucionat amb la senyera al coll, i la faixa i els camals. És la indumentària típica del nostre ball de bastons. Però no només hi balla el típic ball de bastons de Canyet, sinó que hi han convidat el ball de bastons de Sant Pere de Ribes, el de Cambrils, el de Montblanc i el de l'Arboç. Dues colles penedesenques i dues del Camp de Tarragona. Hem portat aquestes colles bàsicament perquè creiem que tenen un sentit històric com el nostre i que tenen una manera de fallar pràcticament diferent a la nostra, que ens ajuda a diferenciar aquest tipus de ball de bastons etnogràfics, que no són el ball de bastons típic que es pot veure arreu de les places, que són els ball de bastons, els bastoners del rotllo, que ballen cançons populars d'ayer i hoy amb coreografies inventades, sinó que volíem potenciar això, justament els balls propis de cada zona. Per això hem portat aquestes 4 colles. Els de l'Arboç tenen, com a tret característic, la seva rapidesa al ballar. Estan declarats element patrimonial d'interès nacional. L'antiguitat de la colla es remunta al primer document escrit des del 1770 ja. Des d'aleshores ençà ha tingut molta continuïtat. Es pot dir que ha tingut pocs anys de parada, que n'ha tingut. El 1982 vam incorporar un grup de dones, mesclem balls antics, recuperats i conservats, amb balls nous també, de nova factura, i picant. La nostra característica principal és intentar picar fort i en certs moments amb velocitat, si podem. A Montblanc, els bastons estan fets dels radis de les rodes de carro. Bueno, nosaltres el nostre gran problema és que els bastons són dels ratjos de les rodes de carro. Clar, i cada vegada hi ha menys carros, portem molts diners, mils d'euros, però mils d'euros invertits comprant, hem recorregut quasi tot Catalunya buscant rodes de carro, i clar, quan els diem que les comprem unes rodes de carro, que és per tallar-les, serrar-les i passar per un torn a fer bastons, inclús hem trobat alguna gent que no se les han volgut vendre, perquè diu que això es fa molt bé un patrimoni, una cosa, no? Això és la singularitat nostra, que els nostres bastons són dels ratjos de les rodes de carro. Home, a nivell personal, i quasi com a Montblanc podríem dir que a cada casa hi ha un bastoner. Quan fem un crit de germanor som 700 o 800 persones a Montblanc fent el crit de germanor, i jo, doncs, mira, des dels 9 anys i ara en tinc 57, doncs que m'hi arrossego. Per la flauta, picant, de dreter, d'esquerrer, després ajudant de cap de colla, i actualment doncs cap de colla, i doncs porto quasi com aquell que dius, tota la vida arrossegant-me amb els bastons.
El Ball de Bastons de Sant Pere de Ribes porta els bastons pintats de vermell i ballen a l'estil del Garraf, ben conservat a Vilanova, la Geltrú, Sitges i Ribes. És un ritme més lent i pausat, però els cops de bastó són més forts. El de Cambrils arriba des de Montblanc, ja que 2 bastoners de la vila ducal van emigrar fins a Cambrils i allà van ensenyar el ball. Tot i això, a Cambrils hi havia referències anteriors del Ball de Bastons, situades al segle XVII i XIX. A Badalona, el típic ball de bastons de Canyet està a només 10 anys de ser centenari i això ha produït un gran arrelament a la població. Vingut des del barri més extens de Badalona, poblat originalment per masies. Avui, al final de la celebració, tothom s'hi pot sumar a ballar-ho. Pràcticament sempre hem ballat igual, però hem hagut de fer alguna modificació perquè els nostres balls són balls i no era per cercavila. Era per estar parats amb la cloïlla dels carrers, per exemple, i llavors allà ballàvem, però de vegades ens feien fer una miqueta de passejada, clar, i llavors doncs, mira, vam inventar una miqueta, anar picant com faran ells, i així ens podien desplaçar ballant. Algunes modificacions hem fet. I jo, com que ho tinc guardat tot, tant els bastons com els picarols com tot i les espardenyes, potser sí que prendré la decisió aquesta. Ho demanaré, que com a mori m'enterrin amb el vestit del Ball de Bastons de Canyet.